el dia, Avui és dia 31 de gener i fa un any que em vaig treure el carnet de conduir i per això estem aquí, perquè farem un vídeo una mica especial, és un experiment. Suposo que ja us heu adonat que el sofà aquest ha canviat. Estem tots d'acord que l'últim era més carismàtic, però... But can you do this? Suposo que ho haureu pillat. Bé, què farem avui? Doncs com us he dit, avui fa un any que em vaig treure el carnet de conduir. Si no us ho creieu... Ui! Aquí està. Mira, carnet de conduir. Ai, deixa'm trobar el DNI. No fos cas, que em hackegeu la vida. Aquí la foto, i aquí darrere la data és el 31 de l'1. Ah, és el 30, em pensava que era el 31. Doncs dit això, el que farem serà fer un test teòric de l'examen de conduir, aviam si sóc capaç de fer 3 fallos o menys. Me'n recordo que quan el vaig aprovar vaig fer 3 fallos, vull dir, vaig aprovar allà al límit, sempre al límit. Bé, doncs comencem a fer el test ara, he de tornar a començar un moment perquè és que estava gravant malament, així que bé. Pregunta número 1. Quin enllumenat haurà de portar encès una motocicleta durant el dia? Doncs la A. Pot realitzar un camí sentit en un lloc no estigui prohibit avançar? No es pot. I a un amic meu li van posar una multa per fer-ho. Bona pregunta. El seguro obligatori cobreix els danys de la persona del conductor del vehicle assegurat? Jo crec que no, perquè els seguros són uns cabrons i mai cobreixen res. Està permesa la circulació d'animals per una carretera convencional? Sí, únicamente cuando no exista vía pecuaria. Si algú sap que és una vía pecuaria, que em deixi el comentari, que no en tinc ni idea. No o sí, excepto cuando circulen en rebaño. Home, jo crec que no es pot. La C, seguríssim. Quina és la taxa d'alcohol màxima permesa a un conductor novell? No ho sé segur, ho hauria de saber, suposo, però posarem en restrictiva. Vale. Aquesta. ¿Está permitido colocar los triángulos de señalización de peligro a menos de 50 metros del vehículo deliberado? Sí. Doncs no en tinc ni idea. Entre altres efectes, el consum d'alcohol millora la tensió si es pren en petites quantitats. Sí, home, sí. Augmenta les distraccions al volant. Podria ser, ajuda a mantenir la tensió al volant. Vale, és la B. No. Va, jo crec que sí. A quina velocitat màxima té permès circular una autocaravana de 3.500 kg de massa màxima autoritzada? Buah, xaval, ni puta idea. No ho sé. Deixem en blanc, ja la farem després. Sí, òbviament. La tassa màxima d'alcoholèmia permesa en sang per conductors professionals és... ni idea. Segur que és més alta que dels novells. L'altra pregunta, quines unitats tenia? Mil·ligrams? Doncs va, deixa'm 30 mil·ligrams. L'efecte submarino... L'efecte submarí, creu. Què és l'efecte submarí? Si no sabeu quina és, sempre és o la C o la més llarga. Això ja és un consell que us dono. Vinga, va. Espera, que m'he escoltat de respondre aquesta. Va, ni pa ti ni pa mi, la B. Ojo. 6 fallos. Bueno, no m'ha aprovat, espero que no em retini el carnet. 6 fallos, tio. Buah, m'he fallat 2 de seguides. Ah, la via pecuària. Què cony és una via pecuària? És que vaig a buscar-ho, tio. Una via pecuària... Es para que el ganado pase allí la noche. Ah, no sé. Va, és una via per on passen animals. Bueno, doncs 6 fallos, no? Vull dir, al cap i a la fi no està tan malament, no? Això al meu barri és un aprovat. 6 fallos són 24 encerts de 30. Això és pràcticament un 8. És un 8 clavat, ara que penso. Vinga, deixem aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat molt. Ens veiem quan em doni la gana. Vinga, adéu. Espera, un moment, una mica més i jo n'oblido. No sé si sou consumidors de contingut a Twitch, que és una plataforma on es solen fer molts directes i tal, però s'està fent una iniciativa per recollint firmes perquè Twitch inclogui el català com a idioma dintre del que són els filtres de cerca. D'aquesta manera, la gent que faci contingut en català a Twitch, és molt més fàcil trobar-los, tal, doncs molt bé. Signeu si voleu, us deixo l'enllaç a la descripció, així que vinga, moltes gràcies. Adéu!